Benvingudes i benvinguts a l'Institut d'Estudis Catalans. Sota el bust d'en Prat de la Riba que ens presideix en aquesta sala que porta el seu nom. Tot i que l'IEC és una institució acadèmica que no remarca la incorporació dels seus membres amb cap cerimònia especial, i per això, des del moment que són escollits, ja tenen tots els drets que els confereixen els estatuts. Pel que fa als discursos de recepció, a diferència d'altres institucions acadèmiques, no fa ús, l'IEC, de cap indumentària llampant, com medalles, xequers o bandes, però sí que dona importància a aquest acte. I li dona, perquè és un honor d'acollir a la nostra corporació, un membre que ha demostrat tenir uns mèrits que l'acrediten amb escreix, per formar-ne part i perquè confia de poder tenir una plena integració en els treballs que s'hi duen a terme. El doctor Patrici Pujada, catedràtic d'Història Moderna a la Universitat de Perpinyà, va néixer a Pàmies, al país de Foix, a Occitània. Si assenyala el seu lloc de naixença és perquè diria que explica força coses dels seus interessos de recerca, de la seva trajectòria acadèmica. No és ara el moment de detallar tots els mèrits que l'han portat a ser membre honorari de l'IEC. Ja es van fer públics en les presentacions a la secció i al ple de l'Institut, però algunes coses sí que les he d'assenyalar. D'entrada, que té dues vessants que resulten especialment atractives per a la nostra institució. Els treballs sobre filologia romànica i en especial per la llengua occitana i la història política, econòmica i social del món rural de les contrades transfrontereres pirinenques. De manera molt específica, el país de Foix i la Vall d'Aran, i en particular les relacions catalano-occitanes. Té un bon conjunt d'articles en revistes científiques reconegudes, més d'una vintena, si no m'erro, sobre els temes que he esmentat, i d'altres de col·laterals, fronteres i muntanyes, migracions, relacions comercials, etc. En diverses llengües, sobretot en francès, però també força en català, occità i fins en alguns treballs en espanyol. A banda dels articles, una quantitat considerable de participacions en tot tipus d'activitats congressuals i obres col·lectives i una desena de llibres individuals, dels quals només citaré el Diccionari Occitan-Catalan, Català-Occità, de 2005, editat a Barcelona pels llibres de l'Índex, i Une Société Marchande, editat per les publicacions universitàries del Mirail, de Tolosa, Le Voisin et le Migrant, de les publicacions de la Universitat de Rennes, del 2011, i vinculat amb aquest, Viure com a bons veïns, identitats i solidaritats als Pirineus, segle XVI-XIX, del 2007, editat per Afers de València. La seva incorporació a l'IEC suposa poder comptar amb un estudiós especialment rellevant de la Catalunya del Nord, que relliga occitanitat i catalanitat des de la història, però també des del món contemporani. L'IEC i la Societat i la Secció Històrico-Arqueològica no sols senten un gran goig de comptar-lo entre nosaltres, sinó que també esperem, i no en dubtem pas, que contribueixi als seus objectius institucionals. Doctor Pujada, com vulgui. Moltes gràcies, senyor president, moltes gràcies per la presentació. I doncs, entre les moltes persones a qui podria dedicar aquest discurs, hi ha Eva Serra, que vaig conèixer personalment fa molt de temps, des de fa molt de temps, diria. Ella sabia que precisament, perquè el meu discurs Vall d'Aran, Andorra, comtats, el paper comercial dels nords de Catalunya, de la Catalunya moderna, ella sabia molt bé que hi havia un nord, aquest nord català. A més, sabia que aquest nord en tenia un altre molt vinculat a ell, el nord d'on vinc, com heu explicat també. Com ho recordaré també una miqueta per explicar algunes coses. I també, vistes les circumstàncies, vull dedicar aquest discurs al pare Josep Massot i Montaner, que no vaig tenir la sort de conèixer personalment ahir, però que vaig conèixer a través dels escrits seus i també quan era estudiant de la revista Randa, que era una revista que llegia molt jo,
en aquest moment, perquè lligava precisament la llengua, la cultura, la història, la literatura també de les illes, de les illes, si puc dir, i fa molt de temps tot això, ben segur. I doncs que el seu mestratge i el de molts altres també ens acompanyi anys i anys. També voldria fer públic el meu agraïment a totes les persones que em van fer confiança i que m'han conduït fins aquí a l'Institut d'Estudis Catalans, precisament, i avui a fer aquest discurs de recepció. Companys de l'IEC, que són aquí, també dels departaments d'Història de les Universitats de Barcelona, la Universitat Autònoma de la Ciutat de Barcelona, que són aquí també alguns, però també alguns dels companys de la Universitat de Perpinyà, i aquí precisament voldria donar les gràcies a la vicerectora de la Universitat de Perpinyà, la vicerectora d'investigació, no sé com es diu, de recerques de la Universitat de Perpinyà, que ha vingut expressament, moltes gràcies, per mi és un honor. I també els companys amb qui comparteixo els projectes de la Universitat de Perpinyà, i quan dic projectes, podria dir també comparteixo reptes, perquè des de la Universitat de Perpinyà, que és ben segur una universitat de l'estat francès, però també és una universitat dels Països Catalans, i crec que hem fet, i gràcies també a la vicerectora que és aquí, que és una catalana, doncs, també, d'aquesta universitat, també crec una universitat catalana i verdaderament transfronterera, com s'ha de fer. En tot cas, el que volem fer. I també, amics, i això per mi és una cosa molt important, de la Vall d'Aran, s'ha parlat, perquè jo vaig fer la tesi sobre la Vall d'Aran fa molt de temps, de la Vall d'Aran, que han vingut també aquí, i ben entès a la meva família, que sempre per mi ha estat molt, molt important. Doncs, per començar, faré una pregunta que ja s'ha respost, parlo dels nords, per què un occità, un occità, perquè jo sóc occità avui, un occità és rebut com a membre numerari de l'Institut d'Estudis Catalans. Què fa un occità a l'Institut d'Estudis Catalans? Seria la pregunta. I doncs, per mi, ben segur, sóc orgullós de ser ara membre de l'Institut d'Estudis Catalans, com sóc orgullós també de ser ben segur occità i de mantenir viva la llengua, que és un repte que he volgut assumir des de fa molt de temps, tot i les condicions molt complicades, més que complicades, que tenim nosaltres. I doncs voldria fer, per començar, i molt ràpidament, si em permeteu, una mena de història per explicar per què precisament em trobo aquí avui. Formo part d'aquelles persones que, per raons que siguin, van ser hereves de la llengua occitana i que van decidir assumir totalment aquesta herència. Quan jo era alumne, fins a l'institut, no l'Institut d'Estudis Catalans, l'institut, fins a l'institut, l'ensenyament de la llengua occitana, la llengua del país, no existia. O si existia aquest ensenyament, ningú no en sabia res. Doncs, com ningú no en sabia res, ningú podia cursar aquests cursos. I doncs fou a la Universitat de Tolosa, la capital de Llenguadoc, Tolosa de Llenguadoc, com diuen en català, que vaig poder cultivar el meu interès per la meva llengua, tot seguint la carrera d'història que havia triat. Havia triat la carrera d'història. I molt aviat em vaig adonar que no es podia entendre l'occità sense el coneixement del seu entorn lingüístic, el seu entorn veí, és a dir, el conjunt de les llengües romàniques, a les quals, a més de la història, em vaig dedicar aleshores. I, naturalment, entre aquestes llengües romàniques, em vaig adonar que el català era més que un veí, un bessó. Jo dic un bessó, la llengua bessona es diu molt sovint, però crec que és més que això encara. I a partir d'aquell moment, doncs, fa gairebé 40 anys, mai no vaig deixar d'interessar-me per tot el que concerneix el català, els països catalans, la llengua catalana ben segur, però també la història, ben entès, jo sóc historiador, i la cultura catalana. I gràcies a aquesta afició, passant per la Universitat de Perpinyà, on he acabat finalment arribant, m'heu obert les portes d'aquesta il·lustríssima institució que sé, jo sé ben bé el que representa.
No val a dir, però, que per un fill d'una població occitana, efectivament, no volia dir, però de Pàmies, efectivament, que és també una població, però que és també cap d'un bisbat, doncs és important, que és ubicada en terra del catarisme, en terra del protestantisme també, però també en terra d'immigració cap a Catalunya als segles XVI i XVII, per mi és un honor immens que mai no hauria pogut imaginar, com tampoc el de formar part de l'única acadèmia de la llengua occitana, de la qual també formo part, l'Acadèmia Aranesa de la Llengua Occitana, representada aquí també pel seu president, creada per la Generalitat de Catalunya precisament. I doncs s'entendrà molt bé doncs, que dono les gràcies també de tot cor a Catalunya. I finalment, abans de desplegar alguns elements del meu discurs de recepció, voldré explicar per què aquest discurs versarà sobre els nords de Catalunya. Bé, n'he donat alguns elements, el president també n'ha donat alguns elements, doncs en repetiré alguns, els mateixos segurament. Resulta que el meu interès per les nostres terres em va fer plantejar un subjecte de tesi doctoral que pogués aplegar les dues terres i les seves relacions. I doncs hi havia un lloc en el món que em permetia fer això, era la Vall d'Aran, precisament. Doncs hi vaig llegir la tesi doctoral d'història moderna el 1996 a la Universitat de Tolosa, i aquesta tesi tenia com a subjecte la Vall d'Aran durant un llarg segle XVII de crisis. Després, seguint la mateixa pauta, però orientant-me cap a unes consideracions més comercials, vaig presentar el que se'n diu a l'estat francès l'habilitació per dirigir recerques el 2006 sobre les relacions comercials transpirinenques a partir del comtat de Foix, Soès, les relacions amb el Pallars, Andorra i la Cerdanya. I finalment, esdevingut catedràtic d'Història Moderna a la Universitat de Perpinyà el 2010, els meus nords, que eren la Vall d'Aran, Andorra, Cerdanya, també van arribar cap al Rosselló, i doncs és aquest recorregut, una mica llarg finalment, perquè són 30 anys, que es condensarà i que es condensa i es concentra en el meu discurs d'avui. Disculpeu, si us plau, que us hagi entretingut i segurament cansat ja per començar amb aquestes consideracions, però m'ha semblat important fer aquestes consideracions precisament per fer comprendre per què avui em trobo davant de vosaltres, malgrat el meu català molt especial. El Tractat dels Pirineus de 1659 va posar al primer pla el nord de Catalunya, és a dir, els comtats de Rosselló i Cerdanya, coneguts ara amb el nom de Catalunya Nord o Catalunya del Nord. No gens menys, aquestes terres no són el sol nord català o el sol nord de Catalunya, sinó la seva part més oriental. Des de la Vall d'Aran fins a la Cerdanya, un altre nord fet de muntanyes i valls, petites entitats vinculades a Catalunya políticament, és el cas de la Vall d'Aran, que no és de cultura catalana i de llengua catalana, es pot dir, però de llengua occitana, però vinculat políticament, o petites entitats vinculades culturalment a Catalunya i lingüísticament com Andorra, per exemple, formen aquest nord. A l'època moderna, la característica comuna d'aquests nords és que formaven una frontera política amb la monarquia francesa i, d'aquest punt de vista, van patir els efectes de les guerres que, durant dos segles, es van seguir del començament del segle XVI al començament del segle XVIII. Així, llur situació geopolítica els va exposar directament als esdeveniments i, d'alguna manera, s'explica per aquest motiu que els historiadors els hagin estudiat més des d'una perspectiva
com per exemple la perspectiva que va estudiar Alà Ayats per Rosselló, és a dir, militar, una perspectiva militar, o també Antonio Espino, de la Universitat Autònoma de Barcelona, també d'una perspectiva militar, com per exemple per la Cerdanya, o jo mateix, al començament, amb la Vall d'Aran, però la meva perspectiva no era verdaderament militar, era més geopolítica, i també la meva perspectiva amb la Vall d'Aran consistia més a entendre el que podia significar viure a la frontera. Heu citat un llibre meu del 2017, precisament, Viure com a bon veïns, precisament, era això, viure a la frontera com a bon veïns, que algunes vegades es feien la guerra, però això és una altra cosa. Els veïns són els veïns, que de totes maneres, de totes formes. Doncs, veure com es vivia, es podia, el que significava viure a la frontera, des de baix, era la meva perspectiva de la meva tesi sobre la Vall d'Aran, amb una especial atenció al que podem anomenar els jocs dels actors, els jocs dels actors de la frontera, a la frontera, amb la frontera. Aquests nords no sols tenien una importància política, sinó també que jugaven un paper econòmic destacat, en especial un paper comercial. Són perifèries, si aquests nords, parlo dels nords, els observem des dels centres dels poders, que siguin els centres del poder polític, com Madrid, com Barcelona, no parlo de París, això rai, poden semblar doncs, perifèries, confins de Catalunya, però en realitat aquests nords eren centrals, podien ser centres, doncs, si considerem que actuaven com a zona de contactes i d'intermediaris on s'articulaven les xarxes comercials terrestres i marítimes que, venint del nord, o per terra del nord, o algunes també del Mediterrani, integraven aquests nords a el que una historiadora franco-suïssa que es diu Anne Radef, va anomenar l'economia global de l'antic règim, és a dir, aquesta economia de les relacions que feia que les muntanyes s'integraven en les xarxes comercials i doncs en l'economia, es podria dir, del món. Com aquestes terres septentrionals han exercit aquest paper? Estudiar-les, des del punt de vista comercial necessita, primer de tot, que em presentem les característiques que expliquen que hagin pogut jugar un tal paper. No foren les condicions naturals, la frontera política i les guerres quasi constants un obstacle a la circulació, circulació dels homes, circulació de les mercaderies. I doncs la part més important del meu discurs d'aquí, d'avui, portarà sobre el context general en el qual el comerç es desplegava a l'època moderna. Qui parla de comerç parla de productes i d'aquests que vinguin del nord, que vinguin del sud, en parlaré més ràpidament per falta de temps i en parlo més en el document que teniu aquí, suposo, jo no l'he vist, l'he escric, crec, però no l'he vist. Doncs, amb tot no podré donar una visió completa, ben segur, però espero que aquest petit Parlament permeti d'entendre que aquests nords representaven el bastió protector de Catalunya i alhora una de les seves obertures exteriors, el paper de les quals no s'ha de menystenir, a l'època moderna almenys. Doncs aquests nords catalans eren el que es podria dir una frontera oberta. Parlar de frontera oberta podria semblar contradictori, però el que anomenem frontera, ben segur, com se sap molt bé, no era una línia divisòria, estricta, com la que va voler imposar el Tractat dels Pirineus i que aquesta línia divisòria es va instal·lar molt a poc amb l'afirmació d'estats monàrquics cada vegada més centralitzats. Doncs al contrari,
hem de veure la frontera com a zona de contactes i de passos. I doncs, quins eren aquests nords i com s'hi organitzaven els intercanvis, quines connexions tenia amb l'exterior. Són tres països, doncs he dit la Vall d'Aran, Andorra i la Catalunya del Nord, per dir-ho d'alguna manera, és a dir, els comtats de Cerdanya i de Rosselló, tres països que representen tres situacions. Aquests tres territoris presenten situacions geogràfiques i sobretot polítiques i institucionals prou diferents, tot i que presentin també similituds, en particular doncs, la de ser terres de fronteres entre dues grans monarquies hegemòniques de l'edat moderna. A més, generalment enemigues, la monarquia francesa i la monarquia hispànica. A l'oest, doncs, tenim la Vall d'Aran, que són aproximadament, si m'equivoco, m'ho diran els aranesos, 635 quilòmetres quadrats, ubicada la Vall d'Aran, ubicada al bell mig dels Pirineus, és a dir, a uns aproximadament 200-220 quilòmetres del Mediterrani i 200-220 quilòmetres de l'Atlàntic. I doncs la forma, la Vall d'Aran, en general, la conca, l'alta conca de la Garona que hi neix abans d'arribar a Tolosa i després a Bordeus i l'Atlàntic. Com se sap, a l'època moderna formava part també la Vall d'Aran de la diòcesi nord-pirinenca de Comenge, de Sant Bertran de Comenge, i lingüísticament, com us ja ho he dit, és de llengua occitana en la seva varietat, variant gascona-pirinenco-oriental, avui anomenada aranès o occità d'Aran. La seva singular posició geopolítica explica que la monarquia hispànica la consideri important per protegir una frontera molt permeable, oberta àmpliament per la Vall de Garona, i que entretengui la monarquia hispànica un governador militar, de la Vall d'Aran, amb els seus soldats a la fortalesa de Castelleu, que és al centre de la Vall d'Aran, precisament, que controlava els principals passos del país. Amb aquestes consideracions, la seva situació es pot comparar, i jo ho faig cada vegada que puc, si fa no fa, amb la de Rosselló, a la part nord-oriental de Catalunya, que és també l'altre bastió, si puc dir, l'altre bastió de Catalunya. Catalunya nord actual, la Vall d'Aran, ambos territoris tenien característiques molt semblants que expliquen l'interès que hi manifestava la monarquia. País del nord dels Pirineus com l'Aran, Rosselló també tenia una frontera de mal defensar de les amenaces vingudes del Regne de França. A l'un com a l'altre, les autoritats monàrquiques els acordaven poc confiança als aranesos, poc confiança als rossellonesos per la monarquia hispànica, les autoritats de la monarquia hispànica, poc confiança des del punt de vista militar, ja que llur situació, la situació de la Vall d'Aran com de Rosselló, significava que les poblacions, és a dir, la població aranesa, la població rossellonesa, es barrejava molt amb la població dels migrants, immigrants, emigrats que venien del regne veí, i particularment, doncs, ben segur, del regne de França. I doncs, per exemple, el virrei de Catalunya, Fernando de Toledo, el 1579, parlava dels perpinyanesos aixins: de soldados catalanes no se puede hacer ningún género de fundamento, ni yo me fío de ellos, porque hay tanta mezcla de franceses y gascones que hablan la lengua de la misma manera que los naturales. És a dir, que els que hi havia aquí, entre els soldats catalans, hi havia també gent que venien del Regne de França o de la monarquia francesa, però que parlaven l'occità i doncs parlaven la llengua, diuen, de la mateixa manera, la llengua catalana, doncs, que els naturals de Perpinyà.
I aquesta citació, aquesta frase del virrei de Catalunya del 1579, m'ha fet recordar també les paraules del governador de la Vall d'Aran 5 anys més tard, que explicava que els aranesos les són muy amigos, els francesos, les són muy amigos, por ser los más de ellos aparentados con franceses, y tienen los araneses el pecho francés. Doncs veiem la dificultat aquí de defensar aquesta frontera. El Rosselló, no gens menys, era molt més extens, ben segur, que ocupava amb el Vallespí, el Conflent, el Capcí, un espai d'uns 3.150 quilòmetres quadrats, és a dir, 5 cops més que la Vall d'Aran. El comtat de Cerdanya, que ell continuava doncs, cap a l'oest fins als límits d'Andorra, era un territori per la seva banda del sud dels Pirineus d'uns 1.000 quilòmetres quadrats aproximadament. Doncs els comtats, és a dir, Rosselló i Cerdanya, eren un lloc de pas d'homes i un eix comercial a la part més litoral, el Rosselló, doncs, que és la part més accessible, per una banda, però també a la vall de Querol, per altra banda, per on la Cerdanya estava comunicada amb el comtat de Foix, que era la porta cap al Llenguadoc Tolosà més al nord, pel port de Pimorent, a uns 1.900 metres d'altitud aproximadament. Aquest eix era, des de feia segles, una important ruta comercial que unia la Catalunya interior a l'Alt Llenguadoc i a la Gascunya. Aquests comtats nord-catalans van patir, com bé se sap, un procés d'annexió i de separació que dugué a terme el Tractat dels Pirineus a partir de 1659, conseqüència d'un llarg període de guerres. Si Rosselló, Conflent i Vallespí formaven part de la diòcesi d'Elna, el petit Capcí era de la diòcesi d'Alet, és a dir, una diòcesi del nord dels Pirineus, doncs de la monarquia francesa, podem dir, mentre que la Cerdanya, com se sap, i Andorra també depenien del bisbe de la Seu d'Urgell. A Andorra, com bé se sap també, el comte de Foix era com senyor d'Andorra, d'aquest petit territori, Andorra, d'uns 470 quilòmetres quadrats, que jugava un paper molt destacat, que jugava ja, si puc dir, un paper molt destacat durant l'època moderna, un paper comercial molt destacat. La Vall d'Aran tenia, i Andorra tenia moltes, tenien diferències. Per exemple, Andorra tenia consenyors que eren el bisbe de la Seu d'Urgell i el comte de Foix. A la Vall d'Aran, l'únic senyor, o gairebé l'únic, diguem, l'únic era el rei, doncs aquí hi havia una diferència important, però també tenia moltes semblances i similituds perquè totes les dues terres, Andorra i la Vall d'Aran, eren administrades per un Consell General que els assegurava una autonomia important que era encarnada per un autogovern. I si afegim també els nombrosos privilegis jurídics que tenien la Vall d'Aran com Andorra, gaudien d'una molt forta identitat política institucional que els donava una real existència. El Capcí, ubicat entre Conflent, Cerdanya i Donasà al nord, que és un petit altiplà, el Capcí molt petit, d'uns 177 quilòmetres quadrats a 1.500 metres d'altitud aproximadament, molt poc poblat, formava també ell l'alta conca de l'Aude, també al nord dels Pirineus, doncs, i de la diòcesi d'Alet, i també era un lloc de pas i un lloc també de mal defensar d'aquesta zona. I doncs aquesta zona nord dels nords catalans eren frontera de les dues monarquies, d'acord, sí, però també zones de passos i de pas. Zona de muntanyes, si exceptuem ben segur la plana de Rosselló, el relleu no representava cap obstacle pel comerç entre les dues vessants, ni tampoc la frontera monàrquica, ni tampoc les guerres, no eren
dificultaven ben segur les relacions i les relacions comercials particularment, però no eren un obstacle a les relacions entre els territoris veïns del nord i del sud d'aquesta frontera, d'aquesta muntanya i d'aquests nords de Catalunya. Això significa que les valls, però també els ports de muntanya, s'havien convertit en eixos comercials tot al llarg de l'any, és a dir, a l'hivern com a l'estiu, malgrat ben segur un possible alentiment de les relacions degut a les condicions meteorològiques durant l'hivern, però veiem, malgrat tot, a les fonts que amb la neu, malgrat la neu, la gent podia passar, i donaré després molt ràpidament un exemple, però voldria fer una citació que és una citació conjunta d'un treball que vam presentar en un col·loqui a Andorra el 2003, Eva Serra i Maria Àngels Sanyelí, Eva Serra, que n'he parlat adés, i Maria Àngels Sanyelí, que precisament de la Vall d'Aran, que van estudiar també aquestes relacions i van escriure: ni la fragositat, ni l'hivern, ni la guerra podia aturar la circulació pirinenca tal com ha estat dit per Cavallès. Cavallès era un geògraf que va estudiar relacions transpirinenques a la primera part del segle XX. Doncs, tal com ha estat dit per Cavallès, que ha verificat el gran trànsit comercial del Pirineu, especialment per la seva zona central, la de més alçada. O com ha estat escrit per Annie Brive Hollander, que és una altra historiadora que va fer una tesi doctoral sobre les relacions entre l'Aragó i la Bigorra, doncs, al centre dels Pirineus, que ha verificat que el comerç d'hivern de l'aragonesa Torla, o com demostren les patzeries del Pirineu Central, que verifiquen que la guerra no era un obstacle per comerç. I doncs un coll, un port com el Pimorén, a més de 1.900 metres d'altitud, com he dit abans, era fins i tot transitat per dones que no temien la capa de neu que el cobria. He trobat un document de l'abril de 1651 que deia que el col portava una, no sé si es diu això, una capa de neu, de 10 a 12 pams, 10 a 12 pams de neige, en francès era, és a dir, aproximadament 2,50 metres, 2,5 metres de neu, i aquí van passar-hi traginers, i van passar gent a peu, i també van passar tres carolanes que tenia entre 13 i 55 anys, per anar per la neu, tot això va bé, que tornaven a casa, explicaven, perquè és un procés que hi havia, a final de tarda. Potser, més que la neu, el que era perillós eren els lladres que robaven mercaders i mercaderies al moment de passar per tal o tal port. Per exemple, el 8 de maig del 1607, quan dirigint-se cap al nord, passaven per un port que es diu el port de Siguer, que és el port que unia, que existeix encara, però ara no és un eix comercial, que unia el comtat de Foix amb Andorra, es coneix de contraband, potser sí, encara, però hi havia aquí, també és un procés, dos grups d'unes 10-12 persones. Un grup era un grup d'andorrans, un altre era un grup de mercaders d'Albèrnia que passaven per aquest port, doncs, que feien camí cap a una fira, la fira de Trascó, que és una fira que era una fira molt important, i foren assaltats aquests dos grups i despullats de tot el que duien, diners, pedrenials, mercaderies, i fent tot el que portaven els albernesos, doncs, que eren mercaders o marxants, ho van perdre tot. I doncs això, ben segur, segons sembla, aquest port de Siguer era particularment conegut per ser un lloc habitual
d'aquesta mena de delinqüència deguda als lladres i saltejadors de camins, no eren els bandolers, eren lladres i saltejadors de camins, que esperaven aquí aquests viatgers, però aquests viatgers que feien molt sovint comerç i que passaven malgrat tot i que continuaven passant malgrat les dificultats que podia haver i els robatoris que hi havia. I tenim molts, molts testimoniatges així de coses de robatoris que van passar per aquest port. Acabo de dir que la gent que passava aquest port per el 1607 aquí, que van ser saltejats, anaven a la fira de Trascó. Trascó és un poble, una petita vila pirinenca, que tenia 1.500 habitants aproximadament, i aquesta vila formava part d'un conjunt, es pot dir, gairebé es podria dir una xarxa, es podria dir així, d'altres viles de la seva categoria, al nord com al sud dels Pirineus, que formaven l'estructura comercial, a més d'una petita estructura urbana, l'estructura comercial dels Pirineus, i jugaven aquestes petites viles un paper comercial molt destacat com a llocs de fires periòdiques. Generalment hi havia dues fires, una fira a la primavera i una fira a la tardor, i també tenia un bon grapat de mercaders, són viles amb molts mercaders, que formaven una part dels mercaders molt significativa de la població. I trobem la mateixa cosa al nord, al sud dels Pirineus, i a la Vall d'Aran, amb la vila de Bielia, per exemple. I també tenia molts notaris, per aport, en fi, respecte a la població que tenia, molts notaris, perquè precisament els notaris eren importants per enregistrar les transaccions comercials i, doncs, i les fires també que hi havia cada any, en fi, cada any, més d'un cop a l'any, i totes aquestes petites viles controlaven el comerç i en captaven els beneficis. Si la majoria dels confins septentrionals de Catalunya eren muntanyosos, no s'ha d'oblidar que el litoral rossellonès oferia també unes rutes que l'unien al Llenguadoc i a la Catalunya del Sud, però també unes platges i uns ports que asseguraven les connexions marítimes dels territoris, i eren doncs aquests ports i aquestes platges, perquè molt sovint a Rosselló hi havia un port, Cotlliure, i les altres només platges, però també que s'hi feia comerç, que eren vertaderes obertures exteriors. Terres de pas i de passos, els nords catalans eren plenament connectats a una xarxa comercial, fins i tot a la part més pirinenca, ja que la muntanya no era l'obstacle a la circulació que representarà més tard amb el desenvolupament de la xarxa viària, l'arribada dels trens i de les autopistes. Durant una part important de l'època moderna, distingint el que jo anomeno una xarxa tolosana, articulada al torn de la capital llenguadociana, que unia el massís central del Regne de França a Catalunya. A Tolosa, els mercaders i marxants llemosins, albernesos n'he parlat una miqueta ja, però també algunes vegades delfinesos que venien dels Alps, venien a comprar mercaderies que portaven a Catalunya després i abastaven les botigues que hi havia molt sovint, que tenien els mateixos o familiars seus a les viles catalanes, les viles pirinenques, però també les viles de l'eix que unia els Pirineus al Camp de Tarragona, i també les viles que unien Lleida a Barcelona, amb un centre d'aquelles rutes, que era la vila de Cervera, a la cruïlla de tots aquests camins, on hi havia una plantació molt important, precisament, d'aquests mercaders albernesos, sobretot albernesos, limousins i alguns delfinesos. Aquesta xarxa tolosana, de Tolosa, de Llenguadoc,
beneficiava dels camins que ja he esmentat, la via de la Garona per la Vall d'Aran, que eren vertaders, aquests camins eren vertaders corredors comercials de l'època, la via de Garona doncs, per la Vall d'Aran, la via de la Vall de l'Arieja pel comtat de Foix i pel Pimorent i després la Cerdanya, i també entre les dues la via d'Andorra, és així que deien els mercaders quan volien fer una mica de contraband, però parlaven de la via d'Andorra, i era la via, una de les vies, la via d'Andorra era una de les vies principals dels majoristes tursans que anaven a vendre a les botigues, per les botigues a Catalunya. I aquesta influència tursana era molt important a tota la zona nord, d'aquesta part nord, precisament, de Catalunya, fins a les portes, almenys, de Rosselló, fins al Fenollès, a la Cerdà, al Fenollès, tota aquesta zona. A Perpinyà, és possible que la zona d'influència tursana no arribava verdaderament, però encara s'hauria d'investigar una mica més, a veure si també, com les Vals de Garona o d'Auda, també els mercaders de Tolosa tenien intermediaris aquí implantats o no a Perpinyà. És possible que l'ubicació més mediterrània de Perpinyà faci les coses una mica diferents, que les xarxes en les quals Perpinyà es movia eren més marítimes i més girades cap al Llenguadoc mediterrani i ben segur també girat cap a Catalunya, cap al sud, però també Perpinyà o la zona de Rosselló, la costa de Rosselló, era molt lligada a l'època moderna i després del Tractat dels Pirineus continua així, de totes formes, i es feia encara més fort, suposo, després del Tractat dels Pirineus, a les xarxes del Mediterrani nord-occidental, amb relacions molt importants entre Cotlliure i Gènova, particularment Marsella i Gènova. Però també hi havia un comerç del nord de Rosselló, de Catalunya del Nord, de Rosselló, un comerç terrestre gràcies a traginers, que jugaven un paper molt important en aquest país, traginers que unien Perpinyà i a Rosselló cap a Llenguadoc occidental i també cap a les terres gascona, més a l'oest, en especial en el comerç, com el comerç de formatge, el comerç de mantega, que arribaven a les zones gascones, i això ho he documentat, i que seguia en aquests camins, el Piemont Pirinenc, i també un comerç molt important que ja a hores d'ara, almenys, s'ha completament oblidat, és el comerç de les capes, les famoses capes de pastor, que tenia un mercat molt important a Catalunya i que venien de Bearn, és a dir, de la regió de Pau, a la part més occidental de Gascunya. Doncs les rutes terrestres no excluïen les marítimes al Rosselló, i Cotlliure, en especial, com ho he dit, era un punt d'articulació en el Mediterrani entre la Riviera de Gènova i el Llevant de la península ibèrica. Les connexions de Cotlliure posen de relleu quatre zones principals amb les quals les relacions comercials eren més intenses o, en tot cas, d'on venien els vaixells trobats al port rossellonès. A l'est, la regió de Gènova, doncs, ho he dit, i arribaven moltes barques, i eren barques, doncs, eren petites embarcacions, molts patrons de Gènova i molts mariners de Gènova, que algunes vegades s'instal·laven i s'implantaven a Rosselló. Després, la regió de Marsella, en especial els ports del Martega, que es diu en francès Martigue, però és l'Umartegue, i de Sant Chamas, que és a l'estat de Berra. Aquesta zona provençal fornia no sols mariner, també fornia al Rosselló
gent que venien a treballar i que es casava molt sovint a Rosselló, que venien d'aquestes zones provençals. També el Llenguadoc marítim tenia vincles importants amb el Rosselló i particularment vincles de proximitat amb el port de Narbona. Hi havia un cabotatge molt important, que eren relacions de proximitat, com hi havia relacions de proximitat entre Baix i Baix dels Pirineus, del nord i del sud. Hi havia relacions de proximitat gairebé de cada dia quotidiana entre Narbona i Cotlliure, que són aproximadament a uns 60 quilòmetres, més o menys. En realitat, doncs, aquestes relacions eren degudes al veïnatge d'aquests ports i també amb la creació del canal dit de les dues mars, que era un canal que va ser obert al final del segle XVII per la monarquia francesa, que volia unir el Mediterrani a l'Atlàntic, també això va activar també la circulació marítima a Rosselló, entre Rosselló i els ports de Llenguadoc com Narbona, però també els ports de Seta i d'Agde, que eren aquí importants en aquest moment. Doncs, ho veiem, tot això feia de Rosselló també una zona molt connectada, com les muntanyes eren connectades a l'economia, que he dit, l'economia global de l'antic règim. Rosselló era també connectat molt per terra i per mar a l'economia per mar marítima del Mediterrani nord-occidental, gràcies a un petit port. Cotlliure són 1.500 habitants a l'època moderna, com les petites viles dels Pirineus, 1.500 habitants aproximadament, però Cotlliure no podia competir ben segur amb els ports importants i grans, però la seva activitat no era gens negligible i trobem doncs molts actors diferents, genovesos, ho he dit, provençals, llenguadocians, catalans del sud, però també armenis que venien a fer comerç al Rosselló, i particularment un armeni que jo he pogut trobar i que havia començat d'estudiar, que venia al Rosselló, que feia doncs el seu comerç aquí, com en trobem també colònies d'armenis a Marsèria, per exemple. Doncs, de la Vall d'Aran fins a la Cerdanya, els territoris del nord de Catalunya tenien importants privilegis comercials, i això és important, que els permetien abastar-se al sud o al nord de la carena pirinenca i fer comerç amb les dues bandes. D'aquell punt de vista, Andorra i la Vall d'Aran gaudien de drets que els conferia un caràcter molt especial, degut a la situació geopolítica particular que ja he explicat una miqueta abans, situació que era reconeguda per les institucions pròpies que tenia el Consell General de la Vall d'Aran, el Consell General, el Consell de la Terra d'Andorra. I doncs teníem ja al començament del segle XIV a la Vall d'Aran la querimònia de la Vall d'Aran, 1313, que fou concedida per Jaume II, si no m'equivoco, a la Vall d'Aran, que especificava en un article, l'article 14, que els aranesos tenien el costum de signar cada any pau i treva amb el comte de Comenge i altres veïns de les valls, diu el document. Tenim amb aquesta menció de la querimònia de 1313 de la Vall d'Aran, tenim una prova de l'existència de tractats que esdevindrien el que anomenem ara, amb una mena de tradició historiogràfica, els tractats de ligues i patzeries, tan importants al final de l'edat mitjana i als primers segles de l'època moderna per les valls pirinenques. I un dels primers estudiosos d'aquests tractats de ligues i patzeries precisament fou el geògraf Henri Cavallès, que ha citat al començament, que citaven Maria Àngels Angelí i Eva Serra en la citació que he fet abans. I doncs, al començament del segle XX, aquest geògraf Henri Cavallé remarcava precisament que els textos escrits de les ligues i patzeries
Els textos més antics són, que conservem, almenys que conservem, i que són escrits, perquè abans hi havia convenis orals, segurament hi havia, abans eren orals. Doncs, són del segle XIV, els primers que tenim escrits, que conservem, són del segle XIV, doncs, del moment, del començament del segle XIV, de la cerimònia de la Vall d'Aran també. N'hi ha que concerneixen la part occidental dels Pirineus, però a la part catalana, a més del que he dit de la cerimònia aranesa, un dels primers convenis coneguts fou signat entre la vall de Vic de Sos, al comtat de Foix, i la vall Ferrera, que és el Pallars, si no m'equivoco, el 1355. Aquests tractats tenien com a vocació la pau, patzeria vol dir la pau, tractat de pau, la delimitació dels terrenys de pastura, la reglamentació de l'accés i l'utilització dels pastos, utilització de les aigües, dels boscos, de zones en contacte entre dues comunitats. El pas del bestiar i, molt important per nosaltres, clàusules comercials que acabaren que les clàusules comercials tenir el paper fonamental. I és veritat que aquests tractats toparen a partir del segle XVI amb l'afirmació de dos grans estats monàrquics, la monarquia francesa i la monarquia hispànica, que tenien una vocació, si és una vocació centralitzadora, de cada banda dels Pirineus. I, malgrat tot, al començament del segle XVI, al començament del segle XVI, o al segle XVI començar, es pot dir d'aquesta manera, amb la signatura del més gran tractat de l'Ix de Patzeria, que és el tractat del Pla d'Arem, del 22 d'abril del 1513, que fou signat a la frontera, a un lloc fronterer entre el Regne de França i la Vall d'Aran, on s'aplegaren representants de 20 valls occitanes, catalanes i 3 valls aragoneses de la part oriental d'Aragó, en un context que era el context de la guerra de Navarra i de totes les alertes entre valls veïnes de cada banda de la frontera política. I els signataris del tractat del Pla d'Arem del 22 d'abril de 1513, que és un tractat totalment redactat en occità, ho cal dir, els signataris reconegueren, malgrat la guerra entre les dues monarquies, reconegueren que ells no coneixien la guerra. I doncs la guerra no els concernia. I doncs els tractats de ligues i patzeries eren, entre altres coses, però la cosa principal més important, eren tractats d'ajornament i de suspensió de les guerres, cosa que a vegades va fer escriure que les valls que els signaven eren neutres. És com els valls d'Andorra, finalment, doncs aquí tenim zona de neutralitat. I Andorra, les valls neutres d'Andorra, precisament, que és el manual digesta de les valls neutres d'Andorra, exemplifica molt bé aquesta situació, l'adjectiu neutral que s'aplica a Andorra i aquesta compilació de privilegis andorrans que diu dos parròquies, entre altres coses, dos parròquies de les valls, de les valls d'Andorra, que són Canillo i Ordino, gozen de la facultat d'enviar sus bestiar en certes i determinades muntanyes de França que pasturar, com també tenen la facultat d'enviar tots els anys 6 diputats a jurar la pau i concòrdia, vulgarment les passeries, diu, en els llocs de Siguer, Gesties, Liercul, i dos altres en els llocs de la parròquia de Miclós. Tot això és el comtat de Foix. En tots els quals els deuran fer bon gasto i despesa, gozen del privilegi de no estar subjectes, antes bé ser exemptes de represàlies per qualsevol causa, títol, motiu i raó, en tot temps tant de pau i encara que sigui en temps de guerra entre la França i Espanya. A l'Aran,
a Andorra els habitants beneficiaven de privilegis que els permetien abastar-se des del Regne de França, pagant pocs drets, però sols els privilegis, deien, tenien el privilegi sols pel consum propi de les valls, com a Andorra també, gaudeixen els andorrans del privilegi de poder extraure en qualsevol temps, encara que sia de guerres contra d'Espanya, del Regne de França, els gèneres comestibles, com és blat, pa, llegums i altres grans, vi, oli, bous, vaques, ovelles, moltons i tot gènere de carn i mercaderies per l'ús de les valls. Gaudeixen del privilegi de franquesa de lleuda, passatges, peatges, ponts per tot el comtat de Foix i singularment en la vila d'Ax, en força de venda feta als andorans, i gaudeixen del privilegi de poder extraure qualsevol gènere de mercaderies de França per manutenció de les valls sense pagar dret algun. Les patzeries, doncs, aquests tractats, patzeries com a privilegis comercials, facilitaven els intercanvis entre les dues vessants d'una frontera política que, pels seus habitants, no era un límit, sinó una continuïtat. Així, gràcies a elles, a les patzeries, una mena de zona econòmica s'havia constituït que, sense ignorar totalment les realitats estatals, permetia de contornejar-les, almenys una miqueta. I l'existència de les patzeries i d'aquesta zona econòmica explica que els Pirineus hagi esdevingut un pas comercial i que hi transitin, doncs, productes diversos en ambdós sentits. I per acabar, diré algunes coses sobre els productes, que fa temps, doncs, que treballo sobre aquest tema i vaig dibuixar i estudiar les xarxes que unien el massís central del Regne de França a les terres catalanes. Ho vaig fer a partir del laboratori aranès, que va ser el primer laboratori, després del laboratori del comtat de Foix, que va ser el segon laboratori, i ara, doncs, a partir de Rosselló. I a l'època moderna, almenys fins al segle XVIII, algunes particularitats existeixen i apareixen. D'antuvi, ho he dit, el paper de Tolosa, la capital llenguadociana, com a centre de proveïment cap a la Catalunya interior i també una part, la part més oriental de l'Aragó. D'altra banda, l'actuació molt destacada dels mercaders i marxants amb una mobilitat important d'aquests mercaders i marxants, també traginers, albernesos, limousins, són ells que feien possible aquest comerç i que havien creat, crec, una mena de territori comercial entre el massís central del Regne de França i la Catalunya interior. I també, algunes vegades, delfinesos que venien dels Alps i animaven activament la xarxa comercial d'aquests nords de Catalunya. I també, doncs, els productes que no detallaré ara, però diré simplement que hi havia tres productes principals, bé, se sap, tres productes bàsics que caracteritzaven, sí, les sortides de Catalunya, que eren la liana, la sal i l'oli. Som amb productes en formes potser diverses, però són recursos naturals i no manufacturats. I podrien afegir una mica de ferro també, i també podrien afegir, perquè és molt important, que sortia de la Vall d'Aran, la fusta també, molt important, que anava Garona avall, cap a Tolosa precisament, i per la construcció de Tolosa. Doncs, liana, sal, oli, vet aquí tres productes
clau del comerç doncs, cap al nord, pels quals els nords catalans jugaven un paper destacat. I de l'altre costat entraven cap a Catalunya i entraven pels nords una multitud de tipus de mercaderies i productes, entre les quals alguns productes que podem destacar per una presència massiva, primer de tot els teixits i els tèxtils, amb una diversitat ben present a les llistes que trobem, per exemple, a la documentació notarial, que trobem a la documentació de la Generalitat de Catalunya, que trobem a les correspondències, a les cartes de mercaders, diversitat de tipus, diversitat de denominacions, diversitat de procedència, diversitats de qualitats, de colors, etc, de matèries, de liana, de lli, de cànem, de seda, de, fins i tot algunes vegades de cotó, de draps, de teles, etc, sense parlar de productes manufacturats, les barretines, les mitges, les camises i també les betes, les files, tota la merceria que entrava en quantitats importants si ens referim a la documentació. I en aquesta pluralitat de mercaderies i de teixits hem de destacar, ja n'he parlat, les famoses capes gascones dels pastors, capes berneses, que si fa no fa tenien les seves pròpies xarxes també comercials deguda a la importància que representaven. Tot tipus de tèxtil, al primer lloc segurament, i diria que són els menys coneguts, finalment, perquè com n'hi havia tantes coses de tèxtil que són menys coneguts perquè passaven en nombre, però també hi havia animals, bovins, ovins, porcs, també, però damunt de tot, els animals reis i reines de l'època, ben segur, els muls i les mules, que conformaven la xarxa comercial més ampla i organitzada del nord al sud. En efecte, aranesos, andorrans, catalans, cerdans, etc., s'interessaven molt per aquest comerç, que els era molt profitós i que havia creat una xarxa a moltes fires des de les muntanyes de l'Alta Alvèrnia, perquè hi havia la zona de cria, de naixement i de cria dels mules i dels mules a l'Alvèrnia, fins doncs a les fires catalanes, com la Fira de Verdú, per exemple, però no era la sola fira, on es venien aquestes mules o aquests muls passant per les zones de recria d'aquests muls i d'aquestes mules que, per exemple, eren la Vall d'Aran, ja al segle XVII, la Vall d'Aran vivia en gran part amb la recria i la venda després de les mules comprades a l'Alvèrnia, les mules joves i recriades. També Andorra s'hi va dedicar una mica més tard, al segle XVIII, i altres valls també que es van dedicar al comerç aquest. I doncs aquests productes que he dit, els tèxtils de totes menes, muls i mules, són els productes més destacats que ocupaven una posició destacada en el sentit nord-sud, passant pels nords de Catalunya. S'integrava doncs, en un conjunt molt més ampli, ben segur, i també caldria afegir un llistat, una llista molt llarga de coses, les esqueli, les pinta, els objectes i joies de galleta, per exemple, de les indústries rurals del Piemont Pirinenc, Nord Pirinenc, també productes que venien de Lyon, miralls d'Alemanya, rellotges, ulleres, etc, que és molt més important aquí perquè hi havia moltes coses i que passaven per aquestes terres dels nords de Catalunya. I finalment, un altre punt mereix que ens hi aturem breument són les vies que els productes seguien amb els marxants
els traginers i també els mariners, que no hem d'oblidar també els mariners, pel que fa el comtat de Rosselló i doncs el litoral rossellonès. I doncs els nords catalans configuraven dos grans tipus de vies comercials paral·leles, les vies terrestres, sobretot pirinenques, controlades per les petites viles del Piemont, i la Mediterrània, dues vies que podien funcionar de manera conjunta i articulada, però també que tenien, cadascuna de la via tenia la seva autonomia, en especial amb actors totalment diferents que actuaven. Paradoxalment, queda molt més per fer, per conèixer les xarxes comercials de Perpinyà i part de Rosselló, que les xarxes comercials de la part pirinenca dels nords catalans. En efecte, des de la Vall d'Aran fins a la Cerdanya, passant per Andorra, alguns estudis, i Andorra hi ha la tesi molt important d'Olivia Codina, que va fer una tesi molt, molt important sobre tot això, precisament, que ha mostrat com Andorra s'havien integrat molt a les xarxes internacionals, doncs de la Vall d'Aran fins a la Cerdanya passant per Andorra. Alguns estudis han indicat com aquestes muntanyes s'integraven a l'economia del seu temps i eren vies fonamentals de circulació i de connexió comercials per Catalunya. Molt lluny de les paraules de Fernand Braudel sobre les muntanyes, que per ell les muntanyes eren allunyades del món de la circulació. Per Rosselló terrestre i marítim, la focal de la historiografia s'ha molt posat en les guerres i els problemes institucionals. És normal, perquè hi ha el Tractat dels Pirineus, que va ser el punt de focalització molt important de gran part de la historiografia, molt més que els problemes econòmics, les qüestions comercials i tot això. I també s'ha focalitzat sobre les qüestions identitàries, culturals, religioses, molt, molt, molt més, ben segur. Que són problemes que no negaré tampoc, ben segur, del Tractat dels Pirineus del 1659. Algunes investigacions més recents han mostrat el paper de la mar i les connexions marítimes de la zona, però encara faltaria estudiar les xarxes, els actors, el seu funcionament. Si la mar jugava un paper gràcies al port de Cullera i algunes platges, que són sobretot les platges de Canet, les platges d'embarcament i desembarcament de les mercaderies, la platja de Canet i de Sant Llorenç de la Salanca, seria interessant també saber si Tolosa tenia una real influència a Perpinyà, com funcionaven les interaccions amb el Llenguadoc baix, i també avaluar d'un punt de vista comercial i econòmic el paper de la frontera de 1659 sobre les relacions amb la resta de Catalunya. La integració política dins del Regne de França significa una real integració econòmica i comercial a aquest territori, és una pregunta. Foren desarticulades les xarxes que existien fins aleshores o van continuar malgrat la modificació de la frontera? Sabem, per exemple, i això és un fet, com la frontera i la introducció de la gavella de la sal, a partir de 1660 aproximadament, van contrariar el comerç de la sal a la Cerdanya, que era un comerç normal dins de Catalunya, del comerç de Cardona, de la sal de Cardona, fins al nord, i també normal fins al comtat de Foix, perquè el comtat de Foix tenia el privilegi de comprar i utilitzar la sal de Cardona. I la frontera política i la introducció de la gavella de la sal van fer que un comerç que hi havia es va esdevenir del dia a l'endemà un comerç de contraband, finalment, entre legal i il·legal, vist des de les monarquies. Doncs ben segur la frontera va jugar un paper, però no s'ha gaire, jo crec, encara estudiat a veure la continuïtat del comerç. L'evolució que podem intuir pel segle XVIII, quan a Rosselló s'articulà més a les xarxes comercials franceses,
Per obligació, eh? És una pregunta, això, també, que podem fer, suposo. Saber si és específica a la zona nord-catalana, aquesta evolució del segle XVIII, o és simplement el reflex a la Catalunya del Nord, de tot el que s'observa també a tota la banda pirinenca que fa de frontera entre les monarquies franceses i la monarquia hispànica o la monarquia espanyola. Perquè, efectivament, entre les zones pirinenques que tenien vincles estrets des de fa segles, tot i pertànyer a monarquies diferents, es configura al segle XVIII una separació cada vegada més potent. Ben segur, l'efecte de frontera a la Catalunya fou real, això no ho puc negar, però la pregunta és de saber si no és més general que un fenomen només rossellonès. Aquest fenomen, el que vull dir és que mirar d'una manera més global el fenomen i més enllaçat als nords catalans també ens fa entendre, crec, millor el que va passar. I, paradoxalment, també no són pas aquests nords, aquestes perifèries catalanes, que van mantenir un elevat grau de catalanitat institucional, mentre que el Principat de Catalunya, ell, no ho va poder fer arran de la caiguda de Barcelona i del decret de la nova planta. La nova planta no s'aplicà a la Vall d'Aran, que va conservar les seves institucions fins als anys 1830, si no m'equivoco. Andorra conserva les seves institucions fins avui, gairebé fins avui. El Rosselló, annexionat per França, va conservar el sistema municipal català, amb els seus cònsols i la insaculació, fins a la Revolució Francesa. I per últim, canviant una miqueta de tema, però sempre som el que som, i soc el que soc, afegiré que si Catalunya té els seus nords a dins, els nords que hem vist aquí, també en té a fora. I crec que no ho podem oblidar, ja que sí, com ho escrivia Bonaventura Carles Arribau en 1833, en Llemosí sonà el vostre, deia el meu, però això dic el vostre primer vagit, quan del mugró matern la dolça lieu bevíeu, a nosaltres, també, gens del nord, del nord dels nords, si puc dir, la nostra pàtria és la de la nostra comuna llengua llemosina. I l'Institut d'Estudis Catalans, Acadèmia de la Llengua Catalana, ho vull recordar avui dia perquè no s'oblidi i m'agradaria que poguéssim tornar a refer els fils de la història. Moltes gràcies per la vostra atenció i per l'immens honor que m'heu fet de rebre aquest pobre occità perdut aquí entre vosaltres. Moltes gràcies. Moltes gràcies, professor Patrici Pujada. En fi, els que no som estrictament d'història social, política i econòmica, almenys a mi m'ha cridat molt l'atenció que els Pirineus no siguin sempre frontera separadora, sinó que hagin estat també camí d'unió entre dues realitats, d'una banda i de l'altra. Jo ara pensava, en un moment que començava, perdoneu-me la cosa personal, el meu avi, per no anar a la guerra del Marroc, va haver de fugir a través dels Pirineus i refugiar-se a França, no? I que és un exili aquest, el de tots els que no van voler anar a la guerra del Marroc, perquè allà els mataven com a conills, que van passar a França. És a dir, preludi d'una altra
exili que és molt més conegut, que és l'exili de la República. No? Vaja, que això ens uneix més que ens separa, és un bon desig. Jo crec que realment s'estan refent les relacions, no? Jo diria, les veus. Esclar, no em refereixo només, diguem-ne, anar a comprar a la Vall d'Aran, no anar a comprar la Jonquera, sinó, vull dir que hi ha altres elements. Ha dit una sèrie de possibilitats de recerca molt interessants i que valdria la pena de que poguéssim portar a la pràctica, no? I m'agradaria, ja que tenim present en la vicerrectora de la Universitat de Perpinyà, a veure si poguéssim fer també alguna mena de conveni o per tractar conjuntament alguns d'aquests elements, i que el professor Pujades ens servís, diguem-ne, de baula per unir la Universitat de Perpinyà i l'Institut d'Estudis Catalans. En fi, moltes gràcies, estem absolutament, diguem-ne, plens de goig de tenir-vos entre nosaltres, i en fi, això em fa recordar ara una cosa, un adagi popular que jo conec per Verdaguer, que és aquell de Garona per Aran, tot rondinant, Noguera per Alòs, tot joguinós, és a dir, del Pla de Beret, un que se'n va cap a un cantó i l'altre que se'n va cap a l'altre. Bé, doncs que no sigui això, que uns ens anem cap a un cantó i cap a l'altre, sinó que intentem tornar-nos a trobar en el Pla de Beret. Gràcies.